L'any 1960, diverses famílies de Terrassa amb fills amb discapacitat es van agrupar per crear l'Associació Terrassenca Prodisminuïts, ATPD. 55 anys després, aquesta entitat, avui convertida en Prodis, ja compta amb dos centres ocupacionals, diverses llars de residència i presta serveis a empresa. Avui, al quarto de reixa, parlem amb la presidenta de Prodis, Maise Balcells. Hola, Maise Balcells, què tal, com estem? Molt bé, hola, bona nit. Bona nit. Maise, parlar amb el president de Prodis, amb un responsable de Prodis, sempre és notícia, sempre es pot parlar, però en aquesta setmana adquireix una especial importància perquè esteu ultimant, preparant el concert que celebrareu aquest divendres al Centre Cultural, a les 9, concretament amb Arts Mèdica i Marc Sumsi al piano. Explica'ns una mica aquest tipus de concerts, em porteu, em sap que és l'onzena edició, com van? De què serveixen a l'entitat? A part de recaptar, què més aporten? A veure, ens aporten molt, perquè és un acte més que ens permet fer-nos visibles a la societat, en aquest cas a Terrassa, no? I la veritat és que al llarg dels anys estem molt contents perquè tenim molta resposta, no? Des de la Fundació és un acte que se celebra, això com bé has dit, ja des de fa uns anys. Hi ha una comissió, que és la comissió de concert, que és l'encarregada de dinamitzar tot el tema de l'organització de concert, no? I durant tots aquests anys hem pogut comptar amb la col·laboració de molts artistes, amb diferents estils, i la veritat és que, a part de que ens suposa una manera de recaptar també uns fons, que serveix per les finalitats de la Fundació, és una manera que també entenem que ens fa propers i visibles a tota la societat terrassenca. I això és una de les funcions principals de l'entitat, donar-nos a conèixer i que se sàpiga la tasca que portem a terme. Un concert que va encetar Lluís Llach, em sembla l'any 2005, i ha passat també l'Orfeo Català, Gossos, Elèctrica d'Arma, Maria del Mar Bonet, la Locomotora Negra, Joan Chamorro, la Polifònica de Porreig, em sembla recordar. Són estils molt diferents. El tipus de públic que ve és acord amb la gent que ve a actuar o teniu un públic molt fidel que vingui qui vingui sempre ve el mateix? Crec que tenim un públic bastant fidel, que venen principalment perquè és un acte organitzat per Prodis i aquest públic repeteix any rere any, suposo que alguns anys els agrada més l'estil del concert i els altres anys suposo que no, però venen perquè venen per Prodis. Al marge d'això, també el concert, evidentment, l'artista o els músics que hi hagin porten el seu propi públic, no? I això també ens agrada a nosaltres, perquè, evidentment, com a més públic i més tipus de gent arribem, molt millor. L'organització d'aquest concert des de Prodis, en el moment en què ho fem, si ens permet arribar gent que no venen només per Prodis, millor, perquè potser també ens coneixen i més endavant vindran al concert pel motiu que l'organitza Prodis. No sé si el concert de Prodis és la principal font de recaptació, diguéssim, ciutadana, o també teniu sembla que teniu un torneig de golf, també, aquest any feu un calendari, també la Fira de Santa Llúcia. El concert és l'ingredient principal de font d'ingressos principal ciutadana, per entendre'ns? No, el concert és un acte més que ens permet aportar uns recursos a les finalitats de la Fundació, però que no és el principi. És a dir, el concert, malgrat té aquesta finalitat benèfica i de recaudar uns ingressos, no és la finalitat única del concert i no és el que ens aporta més recursos. Els recursos els intentem obtenir a nivell de la ciutadania o de les empreses que ens fan confiança per diferents mitjans. Hi ha alguns actes que són recurrents i que s'organitzen anualment en la Fundació, com bé deies, el golf, el campionat de golf, el pitch and putt, el concert, i evidentment aporten una part de finançació, però bona part dels recursos que provenen dels ciutadans i de les empreses de Terrassa és això, amb col·laboracions que fem, amb feina que fem per empreses que ens fan confiança perquè creuen en la capacitat de treball de les persones que treballen a Prodis, i som un proveïdor més, però amb el plus que la feina que ens proporcionen aquestes empreses és feta per persones amb discapacitat intel·lectual, i això fa que aquesta feina tingui un valor afegit, i entenem que les persones que ens fan confiança valoren també aquest fet,
però hi ha altres fonts de financiació. Si parlem de la financiació que ve del ciutadà, i en aquest sentit doncs, anem engegant campanyes, com per exemple tenim una campanya ara en concret que busquem una persona doncs, del centre de paràlisi, la campanya és la imatge d'aquesta persona que busca un soci. No? I amb això doncs, pretenem arribar al màxim de gent possible perquè poden ser petites aportacions que es puguin fer anualment, no? Però que en realitat vam voler-ho visualitzar amb una persona amb paràlisi cerebral perquè precisament és un dels col·lectius que tenem i on el servei és més deficitari perquè els recursos que venen de l'administració no cobreixen gens les ràtios que són necessàries per atendre aquestes persones. No? L'administració hi ha serveis que considera que són bàsics per a una persona amb paràlisi, com pot ser el logopeda, el fisioterapeuta, i l'administració doncs, és una part doncs, que no fa cap aportació per cobrir aquest servei. Maïssa, abans de passar a altres temes, com estan en la venda d'entrades? Com esteu? Doncs bé, anem bé, però sempre se n'han de vendre més, no? Vull dir, el concert és divendres, com bé has dit, i per tant no queden molts dies. Nosaltres, com més gent vingui, molt millor. Per tant, aprofitem també aquest moment per animar tothom qui pugui venir, doncs que ho faci, perquè a més, ens consta que podrem gaudir d'uns músics de molt nivell, no? Tant l'orquestra Ars Mèdica, que en aquest cas acompanya el pianista Marc Sumsi, totes les referències que tenim i el coneixement que tenim, doncs és que són uns molt bons artistes. Les entrades a 16 euros, oi? A 16 euros, sí. Mentrestant, fins aquest divendres, podem veure el mateix Centre Cultural l'exposició de fotografies de la conegudíssima, reconegudíssima, perquè era pràcticament desconeguda fins fa un parell d'anys, fotògrafa Joana Viernés, que ara en veurem unes imatges, bé, que es veu que va anar un dia a retratar i va voler tornar a anar-hi, no? Perquè es va com enamorar de tot el que podia fer amb els usuaris. Sí, i veiem algunes imatges. Sí, són unes imatges realment precioses, eh? Realment això forma part d'un dels actes que hem fet durant tot aquest any. Hem estat fent la celebració del 25è aniversari del Centre de Paràlisi Cerebral, Ciutat de Terrassa, no? Que és un dels centres de la Fundació Prodis. Vam pensar que una bona manera de celebrar aquest 25è aniversari doncs, era també convidar a la Joana Viernés a veure si podia venir i retratar una mica la realitat d'aquestes persones en el seu dia a dia, a través d'un altre patró del patronat de la Fundació, que la coneix, vam establir el contacte i va venir en principi doncs, per veure què i fer algunes fotos. No? Però, com bé has dit, aquí sorgir una història d'amor, no? Entre la Joana i les persones de paràlisi, perquè van anar més d'una vegada, han establert molta relació i la veritat, ha fet una feina magnífica que li agraïm moltíssim, que a més a nosaltres ens ha enriquit molt, ella també ens diu que li ha aportat molt aquesta feina i li agraïm molt perquè a més ens ha cedit els drets d'imatge d'aquestes fotografies perquè en fem ús a la Fundació, no? I aquest any precisament doncs, amb aquestes fotografies hem fet un calendari, no? El 2016 doncs, que recull bona part d'aquestes magnífiques imatges. Exposicions com aquesta, amb aquestes imatges que vèiem, com acosten la problemàtica de la discapacitat a la ciutadania, al públic, que és totalment aliè a aquesta circumstància? Serveixen per realment conscienciar la població, d'acostar a la població aquest nou problema, però aquesta realitat? Nosaltres volem creure que sí, perquè a veure, aquestes imatges, si pares una mica d'atenció, et diuen molt, et transmeten molt. Clar, quan estàs molt vinculat amb una entitat com Prodis, amb una entitat que presta serveis això, a persones amb discapacitat intel·lectual, malaltia mental o paràlisi cerebral, quan hi estàs molt ficat a dins tens com la sensació de que aquesta és una realitat que sembla que s'hagi de conèixer, no? I que tothom l'hagi de tenir present. Però sí que és cert que quan surts d'aquest àmbit veus que no, que encara hi ha molta part de la societat, que per exemple la paràlisi cerebral és una realitat que no ha viscut mai, que no hi ha tingut mai cap contacte. No? Per tant, imatges d'aquestes, una mirada, com la mirada que ha fet la Joana d'aquestes persones fent el que fan en el dia a dia, que poden ser actes quotidians, que no ens podem arribar a imaginar el que suposen les persones que no tenim paràlisi, no? Però com per exemple el menjar, lava els àpats d'una persona amb paràlisi cerebral, on la majoria de menjars han de ser triturats, on s'ha de tenir molta cura, on es poden tardar doncs, 2 hores fins que aquesta persona no ha pogut menjar, no? O el fet de la dutxa, hi ha imatges d'una persona doncs, dutxant-se, no?
doncs hi ha gent que s'ha de dutxar estirat, hi ha gent que s'ha de dutxar assegut, no? És una realitat molt diferent de la que vivim molts cada dia, no? I per tant, entenem que sí, que això la fa més propera i a tots ens deu fer prendre consciència que hi ha altres maneres de viure, no? De totes formes, m'imagino que amb això estaràs d'acord, que en els últims anys l'acceptació, no sé si hauríem de dir acceptació, d'aquest col·lectiu ha anat incrementant molt notablement. Fa uns anys, segurament, les persones amb discapacitat intel·lectual eren senzillament ja directament descartades de la societat. Avui, per sort, això ha anat canviant, no? Sí, bueno, ha anat canviant, jo crec que no tant per sort, sinó per tota la feina que s'ha fet, no? Per tota la feina que han fet principalment, com en el cas d'entitats com Prodis, principalment la feina que van fent al seu dia els pares i les mares, que 50 anys enrere es van plantejar, doncs, bueno, quan els nostres fills acaben l'escola, què passa, no? Que ja està, que s'han de quedar a casa. I aquí es van començar a moure, es van organitzar, i és quan van començar a muntar aquests serveis i muntar aquests recursos. Per tant, no és que hagi sigut una qüestió tant de sort. No, era sort. Era un afortunadament, sí, no volia dir que casualment. En aquest sentit, sí, totalment afortunat. No és casual, és perquè hi ha molta feina, perquè s'ha fet molt visible, perquè s'ha lluitat molt, i sí que és cert, doncs, que aquestes persones que fins i tot de vegades se les tenia com amagades en l'àmbit familiar i no sortien de casa, doncs la lluita és aquesta, no? Que estiguin presents, perquè en realitat bueno, són persones iguals que tots nosaltres i ells volen el que volem tots, no? A la vida, doncs, tenir una feina, passar-s'ho bé, tenir amics, no? Les aspiracions són molt iguals per tothom, no? Tinguem o no tinguem discapacitat. De totes formes, podríem dir que avui en dia aquest col·lectiu, aquesta gent, ja té el 100% de drets garantits, ja té garantida els seus drets com a persones, o encara queda en aquest camp, queda camí per fer? Queda molt camí per fer, queda molt. No hauria de ser així, però a dia d'avui encara ho és, i amb les circumstàncies que hi ha avui en dia, doncs, les mesures que està prenent l'administració, no és que tinguin garantit, sinó que ens trobem que anem enrere. Hi han coses bàsiques, com et comentava, com ràtios amb atenció en persones amb paràlisi cerebral, que no és que n'hàgim anat enrere, sinó que no s'han arribat a cobrir mai, no? Però hi ha altres coses que s'havia avançat i que s'havien guanyat i que el que estan fent és prendre mesures que retallen serveis i que retallen prestacions, no? El camí no s'acaba, no s'ha acabat, i ni que estigués tot cobert el que hi ha ara, encara ens quedaria molt camí per fer, perquè van sorgint noves necessitats. Aquells pares que fa, doncs, 50 anys, podien tenir 30 o 40 anys i tenien un fill, doncs, de 20, de 30 anys, ara en tenen 80. Mm. I el seu fill, doncs, potser en té 60 o els que siguin, no? I aquells pares ja no se'ls hi pot demanar més, no? Ja no se'ls hi pot demanar que facin més esforç, no? Amb 80 anys per continuar, doncs, això, aixecant el seu fill amb paràlisi cerebral, traient-lo del llit i portant-lo al lavabo, per exemple. No necessiten que hi hagin recursos. I aquests recursos a dia d'avui encara no hi són. Aquests són els que, com a entitat, intentem oferir, per exemple, recursos residencials, però que no estan coberts ni arriben encara a tothom. En aquest sentit, les retallades, evidentment, la crisi ja us ha afectat molt. Amb la llei de la dependència, les ajudes sembla que no arriben. Què demanaríeu a l'administració? Evidentment que us arribin, però què és el que demaneu més urgent? Si ara tinguéssiu aquí el ministre, què li demanaríeu, així, urgent? De manera genèrica, demanaríem que realment, si fan un discurs, doncs, de què creuen de veritat amb les persones amb discapacitats i amb les capacitats de les persones amb discapacitats, que en siguin conscients i ho prenguin com a prioritat. Perquè ens costa molt de creure, com per exemple ara amb mesures que prenen com el copagament, que realment aquestes mesures en el primer col·lectiu que hagi d'afectar sigui a persones, doncs, amb discapacitat o amb malaltia mental o amb paràlisi cerebral, no? Per tant, demanaríem que escoltessin principalment a les entitats, a les famílies i a les persones que viuen aquesta realitat, perquè els serveis que estem demanant són serveis essencials, que complissin amb aquests serveis essencials i que després no adoptessin aquestes mesures que ens fan anar enrere, sinó al contrari, no? Que adoptessin mesures que permetessin això, que poguéssim dignificar la vida d'aquestes persones. Perquè el que s'està demanant no és res extraordinari ni res de luxe, no? És poder disposar d'un lloc on viure que estigui en condicions, per exemple, o que no et retallin la prestació que estaves rebent. No s'està demanant res, que no demanem cap altra ciutat. Maise, també heu engegat una campanya, que em sembla que ara és vigent, que es diu I si ens donem un temps, em sembla que és, sí, que demaneu voluntaris. Abans hem parlat de les aportacions econòmiques, que són els que sostenen
Prodis com a institució, però evidentment també hi ha la part humana, no? Necessiteu voluntaris doncs, per acompanyar usuaris a passejar, per ajudar-los a fer esport, etc. Com estan en aquesta campanya? Quina acceptació té? I quin perfil d'ajuda necessiteu? A veure, hem engegat aquesta campanya de fa temps que comptàvem amb els voluntaris en diferents àmbits, però volem potenciar perquè creiem en el voluntariat. No? No creiem en el voluntariat com una manera de substituir feina que hagi de fer professionals de l'entitat, sinó que creiem en el voluntariat com a manera d'això, d'integrar-nos més en la societat, de fer partícips, de que la gent ens conegui, de que la gent conegui les persones amb discapacitat i pugui compartir els moments de vida amb ells. No? Quin tipus de voluntari? Doncs la veritat és que no hi ha un perfil en concret. Des de la Fundació fem tantes coses que entenc que podem donar sortida a les aspiracions doncs, de qualsevol voluntari, tant de la persona que li agrada més l'atenció o el tracte directe amb una persona amb discapacitat, doncs, com deies, per acompanyar-lo a fer un cafè o per passar una estona amb ell o per anar-se'n al cine. No? Però fins i tot la persona doncs, que diu doncs, mira, a mi m'agradaria fer un altre tipus de voluntariat participant en això, en una comissió doncs, que organitza el concert o una comissió que organitza alguna altra activitat. No? Però quin compromís demaneu? Un compromís diari, setmanal? O en funció de cadascú hi ha diferents opcions? S'intenta, des de Prodis s'ha organitzat això, el voluntariat a través doncs, d'una persona responsable que es dedica a l'acollida dels voluntaris, no? I a definir una mica el perfil d'aquest voluntari en funció doncs, de les seves aspiracions i de les necessitats també doncs, de la Fundació. Per tant, no és que hi hagi d'haver que tot voluntari s'haurà de comprometre cada setmana o cada mes en funció doncs, del que triï fer i del que faci aquesta persona, doncs el compromís serà un o altre. El que adquireixi ell en el moment. Clar, hi pot haver la persona doncs, que és el voluntari que porta la coral de Prodis. No? Doncs, bueno, m'haurà de fer, amb els nois farà els assajos que corresponguin i quan facin el concert doncs estaran al concert. És que hi ha mil formes de voluntariat, no? Es pot fer de voluntari doncs, anant unes hores a la Fira de Santa Llúcia, que també tenim un paradet a la Fira de Santa Llúcia. No? Em sembla que tenim opcions i sortida per tothom. I realment el retorn, quan parles amb voluntaris que ho fan, el retorn és molt, molt gratificant. Mai sé, quan parlem de Prodis sempre pensem en usuaris, però també una tasca important que feu és el suport a les famílies. En aquest sentit, quin tipus de suport? És suport psicològic? Quina importància té per les famílies el suport que pugueu donar-los des de Prodis? A veure, el nostre plantejament des de la Fundació és, en primer lloc, com deies, a l'usuari, és a la persona a qui ens devem. No? El que passa que, evidentment, l'usuari té un entorn i aquest entorn familiar, moltes vegades això és un entorn doncs, que el fet de tenir una persona amb discapacitat o malaltia mental o amb paràlisi cerebral a la casa no és una qüestió fàcil, no? No és una situació amable moltes vegades, no? I aquesta mateixa família necessita d'això, d'un suport i d'un recolzament. De vegades aquest suport pot venir doncs, des de títol informatiu, de facilitar certs tràmits amb l'administració, de facilitar un assessorament en temes d'incapacitacions i tuteles, de buscar recursos doncs, quan la família ja no pot més, doncs, de buscar alguna opció de respir, doncs, perquè les famílies de vegades també necessiten poder respirar, no? Que es diu, poder tenir un temps per recuperar-se i tornar a engegar. S'intenta veure l'usuari com a persona i intentar atendre'l en tots els aspectes de la seva vida i això doncs, ens porta també a intentar donar suport al seu entorn. No? A banda dels centres ocupacionals, els centres especials de treball, també els pisos residència, també teniu una part de suport o d'acompanyament a l'oci, al lleure, a l'esport també. En aquest sentit, hem vist diverses vegades Prodis participant als Special Olympics. Sí. Això pels usuaris que què els suposa trencar aquesta dinàmica rutinària del dia a dia per poder competir en uns jocs olímpics, entre cometes? Doncs a veure, els suposa el que suposaria per tots, no? Per tots nosaltres.
a tots ens agrada tenir un espai o uns moments de lleure i la majoria doncs també si podem practicar un esport, doncs ells que volen, volen el mateix que volem totes les altres persones. Si a més poden participar això en una competició, en uns Jocs Olímpics i a més guanyen i a més s'ho passen bé, doncs igual que tots, perfecte, no? Per ells és una motivació afegida al seu dia a dia i és una cosa importantíssima. De fet, l'àmbit, per exemple, de l'esport i del lleure és un àmbit on comptem també molt, com comentem abans, amb els voluntaris, no? Que els hi fan molt acompanyament i que això participen en les competicions i que gràcies molt a la feina d'aquests voluntaris doncs es pot donar també tota aquesta sortida d'esport i de lleure. En el camp de la mobilització ciutadana, en aquest sentit, esteu contents de la resposta que esteu tenint fins ara de la ciutadania, teniu aquesta campanya engegada, és perquè encara us falta gent encara, no en teniu prou. Quina resposta teniu de la ciutadania quan aneu als llocs? Nosaltres, de la ciutadania de Terrassa, sempre hem tingut molt bona resposta. La veritat és que hem engegat campanyes com la, per exemple, la campanya de la Furgo, que ara ja estem a punt de tancar-la, no? I hem aconseguit doncs això, quasi 1.000 noms, no? De persones individuals que han posat el seu nom a la furgoneta i que han fet un donatiu i que s'ha rotulat doncs aquesta furgoneta amb el nom de 1.000 persones, no? Terrassa i el seu entorn a Prodis sempre ens ha respost. El que passa que les nostres necessitats són infinites, perquè les necessitats de les persones que tenem també són infinites. Són persones doncs, que ens trobem moltes en un procés d'envelliment, que van canviant doncs, això, les seves necessitats, que hem d'atendre altres prioritats que no havíem d'atendre fins ara. I per tant, nosaltres sempre intentarem estar presents a Terrassa i al seu entorn i sempre estarem demanant que ens tinguin en compte i que participin amb nosaltres, no? Però bueno, la resposta, la veritat, és que sempre ha sigut bona i confiem en que continuarà sent així. Perquè d'usuaris ara quants en teniu? D'usuaris estem al voltant d'unes 300 persones. 300 persones que utilitzen uns 400 serveis o així de la Fundació, perquè hi ha persones que són usuaris de més d'un servei. No? Treballa i fa esport, per exemple. Per exemple, sí. O en concret, doncs, està en un centre ocupacional, no? De dia doncs, està fent tasques en un centre ocupacional i després, a més, viu en una residència de Prodis. Per tant, aquesta persona va servir dos serveis de la residència, ai, de la Fundació. I en aquest sentit, aquests 300 usuaris representen que és una mica el topall o no hi ha topall? És a dir, sempre es podrà créixer el nombre d'usuaris. A veure, topall per necessitats no n'hi ha, perquè la societat ens demana que donem resposta a més gent, no? Ara, sí que tenim un topall, perquè el topall ens el marca la pròpia administració. L'administració ens marca les places a les que podem donar resposta com a places doncs, subvencionades, no? I per tant, nosaltres no voldríem moltes vegades que hi hagués aquest topall, però no podem, en determinades condicions, no podem atendre més gent. L'administració sempre té, ara comença a tenir els recursos en dir-te, doncs, bueno, atén com si volguessis en plaça privada, no? Però aquesta no és la funció que fa Prodis. Teniu 7 o 8 residències, em sembla, també teniu uns quants pisos tutelats, teniu la fàbrica de Prodis, el mas de Prodis, la furgoneta de Prodis. Cap on aneu? Amb què esteu ara? Esteu en algun projecte? Com creixerà la família Prodis en els propers mesos, anys? Estem en projectes que impliquen, a més, revisió molt de l'orientació dels propis serveis que estem donant, no? Com has comentat, Prodis neix fa 50 anys, neix per aquest esperit doncs, de lluita dels pares i de buscar recursos pels seus fills, i s'ha fet molta feina, i s'ha fet molt bona feina en tots aquests anys, no? Però, evidentment, hi ha serveis que a dia d'avui no, doncs, ja no ens semblarien bé, no? Hem d'anar canviant i hem d'anar evolucionant. Per exemple, estem en projectes importants doncs, de canviar el servei de residència. Com deies, tenim serveis de llar residència, que són persones doncs, que estan més afectades i necessiten estar en un entorn doncs, més tutelat o més protegit. Hi ha altres serveis, que és el de pisos amb suport a l'autonomia, a la pròpia llar, que són persones doncs, més independents i que tenen només la supervisió doncs, d'un monitor. Estem anant a un projecte doncs, de reformar tot aquest servei de residència, d'obrir nous serveis de residències, on intentem buscar formats doncs,
lo más similar a lo que podría ser un entorno donde una vivienda, integrados en la comunidad, integrados en el barrio, y donde las personas se sienten al máximo de autónomas y como si visquessin a casa. No? Y amb això estem a punt d'obrir ara una residencia a Cantusell y estem doncs, parlant amb l'Ajuntament per veure si podem obrir un altre projecte que ens permetria esponjar algun dels serveis d'aquests que ja tenim, no? I adaptar també els serveis doncs, que ja se'ns han fet vells, no? I que necessiten doncs, de totes les adaptacions d'accessibilitat. Es pot concretar algú d'aquest projecte o encara no? Estem bastant a l'inici, eh? però bueno, nosaltres creiem que, sortirà, no? Perquè tot ens porta doncs, a pensar en positiu. Però és un projecte que la veritat ens donaria segurament unes 50 places residencials, que no és que creem noves 50 places de residència, perquè tampoc ho podem fer de cara als topalls que et comentava que l'administració ens marca, sinó que ens permet doncs, això, aquells serveis o centres residencials que no estaven totalment adaptats, l'administració ara ens exigeix que ho estiguin i aprofitem això doncs, per fer tota aquesta reforma i aquest canvi de model. No? Traslladaríem a gent d'un servei a l'altre i al mateix temps sí que incrementaríem algun número de places. Molt bé, Maise, hem d'acabar, se'ns ha passat. Doncs mira, se'ns ha acabat el rellotge. S'ha de pressa. Doncs Maise Balcells, gràcies, presidenta de Prodis, per estar aquí. Recordar-vos aquest concert de divendres al Centre Cultural amb Arts Mèdica i Sumsi, Marc Sumsi al piano, que ara entrades a la venda a 16 euros, divendres al Centre Cultural. Gràcies, Maise, i fins una propera. Moltes gràcies a vosaltres. I recordar-vos que aquest dissabte es lliuren els Premis Terrassenc de l'any i en properes setmanes anirem passant per aquí. El dilluns vinent el primer convidat serà en Joaquim Verdaguer i després aquest any encara tindrem temps de parlar amb en Ignasi Cusidó i amb en Francesc Muntada. Que tingueu molt bona setmana, ens veiem la setmana que ve, dilluns. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu,